Marina, com estem? Hola, bona Què tarda. tal? Què tal? Moltes gràcies per aquests minuts. De- A nosaltres ens agrada molt parlar amb escriptors i amb escriptores. I la Marina, quants llibres has escrit ja fins ara? 7. 7. Sí. En quant temps? Pues des de 2022 ara. És a dir, vas a raó de què? De 3 llibres per any? Però bueno, també hi ha una mica de trampa. Hi ha coses que hi ha... El primer de tot, que va ser un gènere periodístic, recull d'articles, clar, era el recull d'articles que havia escrit del 2017 al 22, llavors. Però cal fer el recull, cal triar-ho, cal... Sí, això sí. I després n'hi havia un altre que li tenia moltes ganes, que és La vida de la Juliana, de la meva rebesàvia, que aquest és en llengua castellana, perquè en novel·la, ara ja escric en català, però m'expresso millor en castellà, Sí. perquè la meva rebesàvia és una dona que va ser militant d'Esquerra Republicana, Sí. va presidir el Trull de l'Oli a Boadella, el sindicat agrari, Sí. llavors era una dona que li devia, entre cometes, i que no es coneixia perquè ningú ens havia... Bueno, haig de dir que la meva àvia, que també tinc un llibre dedicat a la meva àvia, sí que m'havia parlat de la meva rebesàvia, però era molt petita, tenia 10-11 anys i jo que ets mainada i no escoltes. Però quan la meva àvia mor el 2009, fins al 2012 no agafem els papers de casa de la meva àvia, trobem una caixa i ens surt tot lo de la Rosa Pujol Coromines, la meva rebesàvia, coneguda a Boadella com la Juliana, diguéssim. Ella es va casar a la Vajol i després va tornar. Torna perquè el seu pare la va buscar, però ella torna amb la condició que vol el mas com a herència. Llavors, ella tenia un germà més gran, que era realment l'hereu, i que va acabar a Barcelona i... Per tant, el mas no li tocava. El mas no li tocava, però és que nosaltres estem aquí gràcies a ella, perquè som els seus descendents, si no, no senta... Perquè tu, de fet, tu ets del Pla de l'Estany, nascuda al Pla de Sant l'Estany. Miquel de Campmajor, que també hi té un lligam amb la meva rebesàvia. La mare de la meva rebesàvia Rosa també era nascuda al mateix poble que jo, i es va casar amb un senyor de Boadella. Vas passar un temps de formació o d'estudis d'escolaritat a Figueres. Sí, correcte. Oi que sí? Sí. Què vas fer aquí a Figueres? Aquí vaig fer el batxillerat. El batxillerat. Sí. I on ho vas fer? El de l'Ofeu. Molt bé, Sí. perfecte. I després et vas instal·lar a Boadella. No, bueno, No. jo sempre he viscut a Boadella. Sí. El que passa que jo sempre dic, ara se m'enfadaran els de Boadella una mica, però jo me considero figuerenca, perquè a Boadella pràcticament hi vaig a dormir. Jo faig vida a Figueres, tinc les amistats a Figueres. Treballes a Figueres. Treballo a Figueres i em considero de Figueres. Llavors, Però a on escrius? A Figueres o a Boadella? a tot arreu. Ah, A tot arreu, depèn d'on et vingui la molt bé. inspiració. Escolta'm, defineix-me una mica la Marina Ramió com a escriptora. Bueno, jo com a escriptora ho trobo fantàstic poder plasmar una idea en un paper que quedi per la posterioritat. O sigui, tu pots tenir moltes idees, però si no les plasmes no queden per la posterioritat. Que el dia de demà... Jo me vaig inspirar fent això perquè jo vaig pensar, jo ara encara no tinc fills, però m'agradaria tenir-los. Si jo el dia de demà vull saber coses de la meva rebesàvia, els meus fills volen saber coses dels meus avantpassats, ostres, doncs que ho tinguin més fàcil. Després també he escrit novel·les de ciència-ficció perquè m'agrada molt Outlander i n'hi ha dues, l'última que ha sortit, que són Los viajes de Ratchet, hi ha una primera part i una segona part. La primera part va sortir el 2023, la segona part acaba de sortir fa molt poquet. Però sobretot amb una mirada cap al passat també, o sigui, són viatges en el temps, però també cap a l'època de la República, el franquisme... Sempre format novel·la? Sempre en format novel·la, sí. I sempre amb un peu posat a la realitat, no? Bueno, és ficció, però... Bueno, hi ha coses de ficció, sí, però Déu-n'hi-do el que has escrit a partir de fets reals i de personatges reals que han existit. Sí, exacte, la meva rebesàvia Rosa és un personatge, i ara n'he descobert 2 més de rebesàvies, que donarem l'exclusiva, encara no hi ha cap llibre escrit. Molt bé, però tot fa pensar que acabarà havent-hi, Però no? pot ser que Nous d'aquí llibres. 5 nous llibres, pot ser que hi siguin, encara no hi són, sí que ja he escrit borradors, etc, però són coses que s'han de corregir, que volen temps. Volia parlar, ja aprofitant de la meva rebesàvia Míria, de Sant Miquel de Campmajor. Aquesta senyora va néixer a l'hospici i se'n va anar, hi havia una senyora que anava a l'hospici a ajudar, que era l'Afra Ramió, la que seria la seva cunyada, se l'emporta a treballar en una casa pairal a Falgons, a Sant Miquel de Campmajor, i s'enamora de l'hereu. I l'hereu
renuncia a tot per ella, o sigui, li diuen que si es casa amb aquesta senyora el desheretaran, la família, i diu, vale, doncs deshereteu-me, jo em caso. O sigui que aquestes històries d'amor existeixen, Sí. no només a la novel·la romàntica de ficció, no. sinó que a la veritat, a la realitat, A la no? vida real també existeixen, i llavors Sí. em va això, com dèiem que la Rosa, si no, nosaltres no hi seríem, però és que amb el que va fer aquesta senyora tampoc hi seríem. Si aquesta senyora no hagués sigut prou valenta per dir si me caso amb aquest senyor, tampoc seríem aquí. I llavors tinc una altra rebesàvia que sé molt poc. Una altra. Sí. Home, n'hi ha En direm l'escriptora de les rebesàvies. Bueno, Ah, podríem. sí. Que aquesta l'he descobert fa molt poc i no tinc molta informació i haig de buscar. Sé que havia estat en moviments de la República, feministes, d'esquerres, un sogre de la meva rebesàvia Rosa, els dos fills es van casar, però no sé molt més. I com jo, també sé que feia molta vida aquí a Figueres, que vivia a Boadella però feia molta vida aquí a Figueres. Llavors és com una mica, ostres, n'hi havia una mica com jo, ja... Ens hem donat cita a la Rambla de Figueres, Perquè a la Rambla de Figueres, digues. Hi ha la portada d'un dels meus llibres. Ah, quin exactament? El porto a sobre, Ah, el porto a sobre. aviam. Un momentet, que ara... Els bolsos femenins són inescrutables. Sí, Eh? ja l'he trobat. Aquest. Los viajes de Rachel en la Boadella de Sí, varias aquest èpoques. és el que es va... Saps que m'ha cridat l'atenció que em diguessis que tenies més facilitat al començament per escriure en castellà que en català? Això és per alguna raó... Quina és la teva llengua materna? No, el català. El català. Sí, I però- com és que tenies però- més facilitat d'escriure en Això castellà? sí que hi ha una raó. Vaig tenir un professor Banyoles que ens feia escriure contes en castellà. Ah. I el de català no ens ho feia fer. Suposo que va ser per això, més que... Compte amb el micro, que no et Ai, caigui, perdó. perquè posant i traient, Sí, veus? perdó, No, res. Mira, posem així. Perdó. Molt bé. Quin és l'últim llibre que has tret? De la segona part de Los viajes de Rachel. De moment ens hem quedat aquí. Molt bé. És molt I quin és el que estàs preparant proper? A mi m'agradaria el de la meva rebesàvia Emília. M'agradaria, però treballant i tot és... Bé, però tampoc tens pressa, no? No. Que vagi fluint, no? Sí. Bueno, de fet, aquesta història de la rebesàvia Emília, que el meu besavi eren 16 germans, i quan ho vaig explicar a una cosina meva, vaig, ostres, Marina, d'això també n'has de fer un llibre, perquè diu... També m'interessaria si pot ser en format novel·la, perquè és una història molt bonica. Com imagines tu el perfil dels teus lectors i lectores? Més aviat joves? N'hi ha de tot, De tot. sí, hi ha de tot. I quin retorn et fan? Què et diuen dels llibres que han llegit de la Marina Ramon? Que jo soc molt sentimental, es veu. Ara amb els anys, fa uns anys endarrere sí que era molt sentimental. Però t'ho diuen com una virtut o com No, un... com una virtut. Com una virtut. Sí. Els hi agrada que siguis Sí, sentimental en la teva manera d'escriure. Sí. Perquè si arribes, siguent sentimental, arribes, no sé com dir-ho. Sí, També és toques més la fibra, també és veritat no? que jo, quan escric, m'agrada molt el diàleg. O sigui, sí que descric, però m'agrada molt el diàleg, perquè jo com a lectora a mi m'agrada molt imaginar-me les persones com jo vull, no Sí. que m'indiquin és així. I llavors m'agrada molt el diàleg i que els personatges deixo a la imaginació del lector que se'ls imaginin una mica com són. Molt bé. Se't fa compatible treballar... Treballes en un despatx, oi? Sí, Amb escriure? És a dir, per escriure ho pots fer una estona cada dia o necessites No, aïllar-te ho faig en un els ambient caps- determinat i Jo faig els concentrar-te? caps de setmana, perquè entre setmana acabo molt cansada, per treballo davant de l'ordinador i ja he vist moltes lletres al cap del dia. Llavors al cap de setmana, que estic més descansada, o per vacances, doncs és quan flueix més la inspiració. Però de vegades te passa que vas caminant pel carrer, te ve una idea i agafes un bloc de notes o el mòbil i t'ho apuntes. Molt bé. Les persones que ens estan veient, suposem que n'hi ha que tenen interès a saber més de tu, a informar-se més sobre els llibres i fins i tot a comprar-ne. Com ho fan? A la web de Diversitat Literària Diversitat literària. sí, els trobaran uns quants. I després em poden contactar a mi per xarxes, estic al Facebook i a l'Instagram. Instagram soc Marroneta, xarxes de Facebook Marina Ramió Sunyer, i m'ho poden demanar i els hi puc enviar, cap problema. I serà un plaer, oi que sí? Serà un plaer. Com passejar per aquesta Rambla. Exacte. Sempre és un plaer, oi que sí? I després també tinc una altra història que també m'agradaria parlar, Sí. que va de la Vajol i Jerusalem. Una mica... és molt curta. A la vegada, és un vincle entre la Vajol i Jerusalem? Sí.
l'home de la meva rebesàvia, el seu avi... L'home de la teva rebesàvia, Sí. quina d'elles? La Rosa. La Rosa, El rebesavi d'acord? Martí, Sí, que havia quedat una mica eclipsat per la Rosa, Sí. però després vam trobar també coses. El seu avi o besavi, ara no recordo bé, no vull dir-te avi o besavi perquè no recordo quin dels dos era, sabem que era un mercader jueu que va arribar a la Vajol i es va enamorar d'una campesina d'allà i va renunciar a la seva religió tot per ella. noi, aquesta família teva està plena d'històries Sí, bueno, d'amor impossibles. sí. Bueno, impossibles o no, possibles, Són però possibles, de però- renúncia Sí, de a renúncia, coses sí. difícils de renunciar, perquè renunciar a patrimoni, a diners, a un Exacte. estatus per amor, Pocs ho fan. no ho fa tothom, eh? No. I això es convertirà en un llibre? No, aquest ja és un llibre. Ah, aquest, molt bé, molt bé. Tinc fet, aquest. Aquest quin és? Amor a Jerusalem, la Vajol. D'acord. Però aquest és curtet i, bueno, i és de ficció principalment perquè tampoc sé com van anar les coses. Òbviament, si no saps com van anar, doncs te les has d'imaginar. Bueno, però per això estàs tu, amb la teva creativitat, per acabar-ho Sí. de vestir bé i crear una Sí. història atractiva. Però, bueno, clar, jo sobretot aprofundeixo en el tema de la rebesàvia perquè per sort, les dones ara hem avançat molt, encara ens queda molt per fer, però si elles ens veiessin ara, dirien, home, sí, els hi queda molt per fer, però han avançat moltíssim. Perquè quan parlem de la Segona República de Guerra Civil, parlem sempre d'homes, de dones poques, molt poques. I també hi eren, també feien coses. El que passa que pel fet de ser dones, jo per exemple dic amb la rebesàvia aquesta que acabo de descobrir, la Teresa. Si la Teresa hagués sigut un home, segurament ja ho sabria tot d'ella. Però al ser una dona va quedar... Doncs tens raó. I clar, sort que m'ho expliques, perquè si no, clar, no hi hauria caigut amb això, és veritat. Sí, o sigui... I la Rosa, doncs, vaig tenir la sort, i jo sempre ho dic, si no hagués sigut per la meva àvia Maria, que no l'escoltava gaire, que me'n parlava, que vaig lligar caps amb el que me deia la meva àvia i després el que vam anar descobrint, però la meva àvia me'n parlava i no era la seva àvia directa, era l'àvia del seu marit, però la parlava amb un respecte i una admiració que en aquells moments no ho entenia per què, però ara, passat els anys, ho he entès. Diversitat literària, Sí. Marina Ramió Sunyer. Allà trobareu la informació i els llibres. Escolta, ha estat un plaer, digues. Bueno, abans d'acabar, també, Banyoles també la considero la meva ciutat, perquè és on vaig estudiar fins a tercer d'ESO. També hi ha inspiració a Banyoles. No vivia a Banyoles, vivia a Sant Miquel de Campmajor, però també feia molta vida a Banyoles. Llavors, una salutació també als banyolins i banyolines, als figuerencs i figuerenques, i en els meus dos pobles, tant Boadella com Sant Miquel. Perquè Sant Miquel sempre dic jo que serà el meu poble, o sigui, per molts grans anys que passin, sempre serà allà on te neixes. I hi ha aquest vincle que hi ha amb la rebesàvia Rosa, la rebesàvia Emília, Sant Miquel, vull dir... I llavors les altres dues rebesàvies també estaven vinculades perquè eren consogres. Ja estaríem. Gràcies per tot el que escrius, per ser tan prolífica. Sí. I escolta, que segueixis, que no et caigui la inspiració, que surtin més caixes de casa teva amb rebesavis, rebesàvies de caixes i per obrir. enamorats, que vam deixar-ho tot per poder fer realitat la seva relació amb la persona estimada. I escolta'm, fins molt aviat. Bueno, els meus rebesavis de Sant Miquel de Campmajor eren la Míria Jorba i en Pere Ramió, que deixem aquí els noms Perfecte. per fer un homenatge així. Moltes gràcies, Marina. Moltes gràcies I molta a vosaltres. Vinga, que vagi bé. Moltes gràcies.